El meu pare de paleta, la meva mare professora de piano. El meu avi treballava a Barcelona. Era actor de teatre, es deia Alexandre Nolla. Si agafes una enciclopèdia i busques Alexandre Nolla, surt la seva... Jo també tinc molts papers i diaris i coses de l'època. Sí, i era escultor, també. I quan això era abans de la guerra van fer la cucafera, bueno, que es van engrescar una colla d'amics forasters d'aquí, un era de Calbec, el Sant Pere, l'Amigó, alguns així, uns quants forasters així, es van engrescar en fer una cucafera. I van fer una cucafera. I com que el meu avi era escultor, que treballava també de que feia aquests de bec eren guixaires, però guixaires d'aquests que feien coses de guix, escultures, el meu avi feia els mollos amb fang, de fang, i després allà en el taller feien coses de guix amb allò. Ell va fer aquest cap, i bueno, hi havia altra gent que els ajudava, i va treballar el ferrer també fent els ferros de dintre, la cua, perquè era llarga com és ara aquesta que tenen aquí, com aquesta. Era... El que passa que només va sortir un any. Després va venir la guerra. El primer record més petit el recordo més aviat a Barcelona. De Barcelona, quan bombardejaven a Barcelona, sentíem les bombes, vivíem allà a Gràcia, al carrer del Sol, i allà sentíem, recordo jo, amb la germana i jo, i allà, i ma germana plorava, i no sé, i deixar així. Jo tinc records de llavors, inclús d'aquí a la plaça Camilo Riu, recordo una vegada que la meva mare i jo ens vam estirar a terra, o em va estirar a terra perquè jo era petit, va estirar a terra i ella, perquè passaven unes avionetes, que no és que ens tiressin tiros aquí, sinó que entre ells, però al sentir els tiros i això, van tirar allà a terra. Jo he anat a col·legi, a dos col·legis d'allà a Gràcia, una a la plaça del Sol i l'altra en un altre carrer més amunt del carrer del Sol, per allà. Després vaig venir aquí i aquí, en diversos col·legis aquí, perquè hi havia unes germanes que feien col·legi allà baix a les casetes de l'hotel. De l'hotel, al fons, hi havia unes germanes i un mestre, un senyor i dues senyores, que feien classes allà, i anàvem allà. Després havia anat a un altre col·legi, aquí a l'Hostal Vell, hi havia un edifici que el van tirar a terra, més cap a la carretera, tocant a la carretera, i allà havien fet col·legi, i allà hi havia anat jo. Després també havia anat aquí a la plaça de l'Ateneu, ara hi ha el pàrquing i això, la plaça de l'Ateneu també havien fet col·legi. També havia anat allà. I també havia anat als padres. Vull dir que he anat en diversos llocs. No en teníem gaires de joguets, no. Però jugàvem, esclar, que jugàvem a lladres i serenos, a cuita córrer, amb baldufes, amb les baldufes. Jugava molt en aquella època amb les baldufes i amb les canitxes, ara que en diuen, les bales. Els amics han sigut abans de marxar jo a Lloret, abans, el que fèiem, el que fa el jovent, més, tot. Pues, divertint-se,
Bueno, hem jugat a futbol, anàvem a passejar per ahí, al cine, sí. Aquí només hi havia el cine o el ball. Cine o ball, que feien ball també, a vegades. I a passejar, fer alguna excursió cap al Pi Gros, cap a 31 Pi, que ara en diuen a 31 Pi, però hi havia una esplanada que hi havia 31 pins, allà, doncs, també anàvem allà, a la Font de Puigmoltó, a menjar alguna síndria, coses així. Ens distrèiem, el jovent. El Joan de Capurrós, d'aquí. El Ramon de Can Martí, d'allà dalt. El Saber, el Josep de Cal Ferrer, el Carlos de Cal Petit, el Tomàs Grau, el Daniel Fuentes, que estava aquí, que això era un pis que també estava aquí, bueno, una colla així, eh? Però aquests eren els amics que ja tenia quan tenia, pues, 14, 15, 16, 17 anys, ja et dic que als 19 ja estava al servei militar. Abans de casar-me, d'unes glaçades que hi van haver molt fortes aquí, que va matar Garrofers i va d'això, no me'n recordo quin any era, però era el 2 de febrer, per la Candelera, unes glaçades que molt fortes. Després una nevada molt forta que hi va haver, no sé si us en recordeu algú, que va nevar molt a Barcelona, 62. Aquella nevada va ser terrible. Aquella nevada era per Nadal. Era el dia de Nadal. Normalment nevava cada any. Ara, com aquell any, a Barcelona no ho havien vist mai. Jo, era el dia de Nadal. Vaig sortir de Lloret. No amb la moto. Vaig anar cap a Blanes a agafar el tren. Va començar a nevar, i a nevar, i a nevar, a nevar, que el tren ja no va arribar a Badalona, ja no hi va arribar. Ja vam tenir que baixar a peu. Això, llavors me'n vaig anar per la via, enllà, i tothom va sortir per allà on va poder, del tren. I cap al centre d'això, coneixia jo, de passar-hi per davant amb la moto, un bar de l'Isidro de Calvolta. Allà. Me'n vaig anar allà. Vaig prendre un cafè i un d'això que em van donar i d'això. Però jo, la meva idea era venir el dia de Nadal aquí i no en sortia. Hi havia un senyor que diu, jo vaig cap a Barcelona. Diu, si vols venir amb el cotxe, vale, dic jo, m'hi apunto. I amb aquell senyor marxem amb el cotxe cap a Barcelona. I abans d'arribar a Marina, abans d'arribar a Marina, dic, mira, jo, si vols, et torno enrere, perquè jo no em veig en cor de tirar més endavant. Jo me n'entorno, diu. I se'n va entrar, perquè és que queien uns pedaços de neu així, eh? Com boines, plof, plof, plof. I dic, no, doncs deixem aquí que jo continuo. Em quedo allà i me'n vaig anar a peu fins a Marina, a l'estació del metro. Llavors el metro sí que encara funcionava. Agafo el metro fins a la plaça d'Espanya, però els autobusos ja no anaven. Al final encara trobo uns xòfers per allà que diuen, nosaltres som de Gavà i volem anar a Gavà, cap a casa. Diu, si vols, puja, pujo, anem cap a Gavà. I a Gavà, allò hi havia un metro de neu, no podia caminar, bueno, un desastre. No, llavors vaig trucar a casa i vaig dir, me n'entorno cap a Lloret, dic, perquè hi ha massa neu i no puri. I d'això, i vaig anar a l'estació de tren, em van dir, per allà a les 12 de la nit passa un tren, passarà un tren cap a Barcelona. Bueno, m'espero fins a les 12 de la nit, cap a...
I quan es va per allà al Prat, es va quedar allà parat, parat. I allà no va arrencar, van venir els de la Creu Roja, ens van portar aigua. Només van menjar una taronja i quatre coses que portaven els que eren per allà al voltant del tren. Un desastre. I per allà, a les 6 del matí o així, pam, arrenca el tren i ens porta fins a l'estació d'allà, a Pagès de Gràcia, hi ha l'estació, oi? Sí. Pues, que és una peatero, no sé, allà. I ens deixa allà a Passeig de Gràcia, surto cap a dalt, i tot, blanc, tot blanc. Ja no havia trepitjat ni Déu. Jo, xinutxano, avall, cap a la plaça Catalunya, que hi havia un pessebre allà dins, els dos sortidors aquells que hi havia, i un pessebret allà al mig, i només es veia un forat així, amb l'escalfor del llum. I d'allà me'n vaig anar cap a l'estació de França, a peu, però de trens res. Vaig estar 8 dies allà a l'estació de França. Hi havia una camarera que era amiga de la Felisa, que vivia molt a prop de l'estació de França. I llavors, doncs, al vespre me'n vaig anar allà. Llavors, als vespres, sopava i dormia allà, que vivia ella, vivia amb el seu pare, i el dematí me n'en tornava cap a l'estació de França. Allà menjava un bocatillo, el que sigui, per dinar, i això, i anar esperant. Fins al cap de 8 dies que va sortir un tren que va anar amb un home al davant a peu, això perquè hi havia postes tirats i que... Bé, però al final vaig arribar, cap de diversos dies. Sí, va ser una aventura, ja me'n recordo, ja. És per recordar-ho. Per això quan neva no vull sortir. Als 15 anys em vaig posar a treballar d'aprenent de lampista. Ell volia que fos fuster, però a mi tampoc m'agradava. Jo li deia, no, jo vull una cosa que hi hagin ferros, ploms, alguna cosa així, o ferrer, i si no, me'n vaig desmolat per allà. I llavors, com que era amic, el meu pare era amic del Motis, pues li va demanar amb ell i va dir que vingui d'aprenent i vaig anar d'aprenent amb ell. Un any o dos vaig estar amb el Motis, perquè també ell, el Motis, tenia un fill, potser tenia una mica més gran que jo, no gaire més, que es va morir. I va estar una temporada que estava una mica l'home, una mica fora de si, i això, i no, vaig deixar-ho. I llavors el meu pare em va portar d'ajudant amb els que venien a fer calefaccions, o així per part del Tornamorell, coses així, i jo anava a ajudar-los i d'això. I llavors vaig, el Dimes, el pare del Rafel, diguéssim, em va conèixer i em va dir, no vols pas venir plegant, ajudar-me una hora o dues, i vaig començar així. Després ja se'm va quedar tot el dia i llavors me'n vaig voler anar a fer l'emili, em vaig fer voluntari a l'emili, vaig fer els 20 mesos d'emili a Ripollet i després vaig buscar feina a Cornellà. Vaig anar a una empresa en Talmassana, de Cornellà, em vaig anar cap a Lloret de Mar. I em vaig estar 3 o 4 anys a Lloret de Mar, fent el manteniment de 3 hotels. A Quebec no n'hi havia de feina. De lampista hi havia el Motis, que no necessitava ningú. I el Dimes
ja tenia un cunyat i el Fernando. Ja tenia aquests, inclús, però tot amb això, ell em va dir, si no tens feina, vine. Bueno, però jo, com que ja vaig anar fent i va anar fent, doncs ja d'això. Perquè treballava al mateix hotel de camarera. No vam festejar gaire, perquè llavors es va morir la meva mare, el meu pare es quedava sol, teníem aquestes cases, aquests pisos, bueno, el que tenim, no? El que tenim, i es quedava ell sol aquí, i no podia ser. La meva germana s'anava a viure a Barcelona, perquè la meva germana vivia a Cal Viudo. Vam decidir casar-nos aviat i venir cap aquí i establir-me aquí. Aquí, com que hi havia el Tornamorell, fill, perquè el meu pare treballava de paleta amb el Tornamorell, pare, i amb el fill, algú també amb el fill. I el fill em venia a veure allà a Lloret moltes vegades perquè ells tenien un càmping allà a Lloret. I venia i em deia, per què no vens cap a Vegas? Per què no vens cap a Vegas? Llavors ell treballava bastant. Jo et donaré feina, jo et donaré feina, i al final doncs, vaig venir cap a Vegas i, per cert, em va donar feina i gràcies a ell vaig tenir bastanta feina. Llavors hi havia d'alcalde als mitjans i em va fer entrar a l'Ajuntament a canviar bombilles. No? Però després van voler il·luminar el carrer Jaume Petit, de posar faroles. Pues allà a la carretera també van posar faroles fins quasi bé a les cases del Forner. Jo vaig anar a buscar una empresa d'il·luminació a Barcelona. Aquella gent em portaven el material, les faroles, els llums i això. I aquell un senyor que era un enginyer, ell ho manegava una miqueta i el Grau feia les sanjes i d'això. I bueno, després vaig entrar, almenys vaig estar 4 o 5 anys aquí els padres de la Sagrada Família, la manutenció de tot, hi havia, i llavors després vam fer aquell centre que tenen a dalt, i llavors vaig fer l'instal·lació jo. I bueno, va anar una mica de feina, sí. Vam fer el Mas de Vegas, Tots els clients que he tingut, bueno, dels del poble també, però qui més són la gent que venia de fora. Tornamorell, aquella època, també va fer moltes casetes. Aquestes casetes que hi ha d'aquí al carrer Nou fins anant cap a Can Sadurní, totes aquelles cases eren fetes del Tornamorell. I jo li feia tota la feina amb el Tornamorell. I el Mas de Vegas també era el Tornamorell i després va fer aquell restaurant a la Barceloneta, també era d'ell. Feina em vaig anar tenint. I torretes, després hi havia un contractista aquí, que també, un altre contractista que també em donava tota la feina, que era el Gustems. Ara hi ha els fills, però el Gustem pares també eren molt amics i treballava junt amb un cosí meu, que l'estiu, de l'estiu, que en diuen. I ara ja em vaig quedar aquí i ja està. I hem anat fent temporades més bé, temporades no tant, però bé, fent. I els dos fills doncs, van tenir feina. Tots dos han continuat. La Zigazaga sí que... Ja no sé quants anys fa. Però doncs, almenys en fa 50 i pico d'anys que vam començar. Quatre amics, sí, a la primera sortida ja hi havien anat uns altres, anys enrere ja hi havien anat també, amb els mitjans i d'això. Però el pare de la Montse, de Cal Cataquero, i la Montse, jo hi vaig anar la primera vegada,
amb el pare de la Montse, i la Montse, i molta colla, i molta colla. I van fer, o van voler fer al revés, anar a Montserrat i venir a peu cap a Begues. Va ser la primera vegada que ho vaig fer. Va ser un desastre. Si anàvem 50, en vam arribar 3 o 4. Vam arribar aquí, no sé, a les 2 o a les 3 de la nit. No sé a quina hora vam arribar, ja, perquè allò era un desastre. Ens vam perdre per aquestes muntanyes. Va, un desastre. Que vaig dir, jo, mai més. No hi vaig mai més. Després hi vaig anar potser 50 vegades més, però... Sí. Bueno, llavors, el pròxim any vam dir, fem-ho d'aquí cap allà, però ja no, tota aquella gentada que venia ja no va venir. Ja vam sortir, em sembla que eren 4 o 5 o 6, no eren més. Després s'hi van anar afegint alguns. Després vam convidar amb el padre de la Sagrada Família, el padre Torre. El padre Torre va començar a portar també hermanos i amics i coneguts, i vam arribar a ser més de 100. Més de 100. Ara torna a baixar, ara torna a anar baixant. Però encara s'hi va, encara s'hi va. I jo també encara hi vaig, amb el cotxe, per si algú va coix. Perquè la Sigasaga, doncs, a part d'anar a Montserrat i d'això, havíem fet moltes excursions. Havíem anat a molts puestos, també, a caminar. Havíem anat a Núria, havíem anat a, no sé, jo he anat al Puigmal, a pujar des de baix a Ribes de Freser, al Puigmal, i del Puigmal a Núria. Això ho havia fet la Sigasaga. D'altres vegades també s'hi havia anat, perquè els pares de la Sagrada Família allà a la Molina hi tenien un centre. També havíem anat allà, que d'allà vam anar als llacs de Sant Maurici. Anàvem també a Sitges, a la Festa Major, a peu cap aquí, coses així. I de més joves, pues també anàvem a les sortides d'anar a Bruguers, això que em deies, si anem al Picgros, anem aquí, anem allà. Vam dir, podríem fer un pessebre per posar-lo en algun puesto. I jo ja tenia unes figures de pessebre que les havia fet jo, les havia fet per un aparador d'una botiga d'aquí Begues. Pels dies de Nadal i per tot això. Unes figures que a mi m'agraden, però les han fet servir durant, no sé, molts anys. I el anàvem a posar, el posàvem a dalt de Montau, a la mina de Montau, el posàvem a la cova de Can Sadurní, no a dintre, sinó allà fora, fent una cabanya. Sí, a l'Incenso hi hem anat, algun viatge, sí. Llavors sí que ja hi venia el Jaume el Campaner, d'allà baix, el Jaume Barber, el Fernando, però que aquests són amics de més cap aquí, de casats cap aquí. El mar no. Això que hi ha estat molts anys tocant a mar allà a Lloret, i anava també, anava a la platja, però no era el meu. No hi he après a nedar bé mai, ni res. No. El mar no. Una vegada em van convidar un client d'aquí que tenia una espècie de iate petitet, d'això que és que només tenen una mica de cabina, això per anar a pescar, i ens vam anar a pescar amb ell
i un altre a l'Urquín. L'Urquín, que l'Urquín també vam muntar una emissora de ràdio. I vam anar a pescar cap endintre. Hi havia altres barquetes per allà. Quan ens en vam donar compte, no, ja no hi havia cap barqueta, ja no hi havia ni... Diu, ui, diu, això és que ve mal temps, no sé, girem cua i marxem. Joder, van començar a venir unes onades. Jo quan vaig veure aquella barca, les onades, l'aigua era allà dalt i la barca era aquí baix. M'entens? Bueno, jo no. No busquin més allà dintre. Abans hi havia una penya que en deien la penya del migdia. Aquella penya, a les 12 del migdia, hi tocava el sol, amb una cara de pedra. I de tot el poble es veia aquella penya. I en deien la penya al migdia, perquè la gent sabia, quan era migdia, mirant la penya aquella, ja sabien que eren les 12.